fàcil perquè tothom ho entengui de... Bueno, si m'ho fas arribar, complets, m'ho pots enviar? Sí, aquestes preguntes amb la gràfica es veu clarament, saps? Vale. No sé, em dius el 2000, llavors acaba el 2008 una muntanya i ara estem una miqueta. Aquesta és de ventes. El número... Bueno, ja està, hauria de mirar exactament el que és perquè... Però ja es veu veure... Això és hipoteques, veus? Hipoteques, hi ha hipoteques de bastantes coses, no? Les hipoteques d'habitatges, doncs és aquest d'aquí, aquest color més grisós. He preparat aquí... Perfecte. Que si vols t'ho portes. Vale. Hi ha més compres de vivendes, però això no vol dir que hi hagi molta gent doncs, que s'aspectes com una excessiva... moltes més famílies, nous hogars que s'estan instal·lant a Espanya o de famílies noves i que tenim un dèficit de vivendes que ja es va acumulant amb el temps